Sí que és veritat que Manolo Jiménez l'any passat va agafar l'equip en una situació complicada i va aconseguir salvar quan tothom pensava que possiblement baixaria a segona divisió, o sigui que va fer segur una bona tasca. Aquest any també li va costar arrencar una mica, però en aquests últims partits, menys el partit de l'altre dia al Bernabéu, els ha guanyat. Veurem demà com es presenta el partit. També és veritat que és un equip que pilota aturada, ha fet molts gols. Té un delanter, Postiga, que va molt bé en el joc aeri i també té bones bandes. Paco Montañés també està fent una gran temporada, és un jugador que coneixem bé perquè el vam tindre a la casa. Lògicament, com tots els partits, i més vinguent com venim de partit de seleccions, tindrem que estar lògicament atents. No, crec que en el seu moment tant la junta directiva com els seus socis van triar la possibilitat de portar publicitat. Ara portem Qatar Foundation i crec que nosaltres al final som treballadors del club i si tant la junta directiva com els seus socis els sembla bé, a mi també lògicament em sembla bé. Crec que és una cosa que tots els equips avui en dia porten publicitat. Bueno, Dolarés és una llàstima perquè sí que és veritat que havia tingut algunes ocasions en aquests últims partits i no havia aconseguit marcar. Ja vam comentar que seria bo que marqués algun gol, que li donaria un punt més de moral. També hi ha que dir que crec que des que estava en el club possiblement estava en el seu millor moment físic. Jo almenys així li veia, físicament el veia molt fi, molt ràpid, li faltava això tindre una mica més d'encert de cara a porteria. De donar una altra lesió, que és una altra una vegada més, possiblement li pararà aquesta progressió. El que hem fet de fer ara és intentar recuperar-lo el abans possible, però sobretot que es recuperi bé. És un jugador que ens dona moltíssimes coses. Per tu ara mateix, qui està per davant? Dani Alves o Montoya? No, però jo ni no faig aquestes comparacions a cap jugador de l'equip. Jo tinc uns jugadors, entrenen, estan en forma i en un moment determinat trio quin ha de jugar i quin no ha de jugar. Crec que els dos estan en molt bon moment. El Dani, com he comentat abans, està tenint una progressió molt bona i el Martín, per lo poc que ha estat el primer equip, ja l'any passat va demostrar que podia jugar, va jugar a la final de Copa i quan l'hem fet servir ha jugat a molt bon nivell. Crec que és un jugador, quan tingui més regularitat al Barcelona, possiblement serà un jugador que també la tindrà a la selecció, si és la meva percepció, però els dos estan a un bon nivell.